com sabeu, de 22 garrofes, és aquest premi de secundària, que porten per lema Garrofes per sempre. Aquest any, aquí a Roma, Déu-n'hi-do quin gran merder. Us ho conto mig en broma i ho he escrit en un paper. Barack Obama ha guanyat i ara serà president. Molta feina s'ha girat amb la crisi tan ardent. Però quan sigui president, diu que sap el que li manca. Té un assumpte molt pendent. Pintar negre, Casa Blanca. Mentrestant, a la Sarsuela estan de festa major. La Letícia i l'abuela, l'una i l'altra, quin corcó. La Sofia fa novel·les i caram com les engalta. El rei diu que plegui veles, que de nassos ja en té l'altre. Això no és de canalla. Nova Letícia tenim amb el nas ben reformat. Ara el té molt llarg i prim, ja se'ns ha ben trastocat. L'Artur Mas diu que el Montilla i que tot el tripartit són un grup de pacotilla i que es mamen tots el dit. Com ho saben, això? Us diré sincerament que al veure aquella estelada penjada a l'Ajuntament se'n va alegrar la diada. A veure pujar al Montilla un gran xàfec va esclatar. La plaça com una illa i la Patum va esgarrar. Aquest any, aquí els polítics no fan res d'interessant. Malgrat no ser gens raquítics, ja no porten ni el gegant. Hi ha canvis de direccions i ens faran anar malament. No ens deixen pas més opcions. Cordills, com l'Ajuntament. El novembre ha fet 30 anys que Caral es va cremar. Mitjançant uns grans afanys, el foc van poder apagar. A la placeta del Forn, tot el terra han aixecat. Cada persona al seu torn una gerreta ha buscat. Ara li toca en Garrofa i després, i en Pallanga va després, en Garrofa ja l'agafa i en Pallanga no hi fa res. El president Joan Laporta, els de Berga ha visitat, ha vist una penya forta i a Can Barça s'han tornat. L'entrenador Guardiola fan el Barça com un ciri. Aquest equip sí que mola, es miri per on es miri. El Madrid va malament, el Schuster ja no s'aguanta i els del Barça amb més talent posem ciris a la santa. La farsa ja se'ns fa gran, les canes ja li veiem, 50 en aquest any. Un gran llibre en volem. Nou director ja tenim, Jordi Torres, com es diu. Ara ja tots anem venint amb aquest diner tan viu. Els germans Torrebadella i el González que els ajuda fan l'agrupació més vella i una feina pistonuda. González i Angelineta un gran llibre ens han escrit. El dimoni d'Angeleta és un llibre ben parit. Ospejar, el que faltava. He de fotre el camp d'aquí. En aquest món tot s'acaba. Gran Nadal i bona nit. Molt bé, molt bé. Molts anys.